Joan Jou ha pres possessió com a nou intendent de la Policia Municipal de Girona. Al capdavant del cos implementarà un nou model d'organització que pretén centrar tots els esforços en la policia de proximitat. Es crearà una secció específica, per ara amb 61 agents, que es repartiran en 10 sectors de la ciutat que treballaran conjuntament amb les associacions de veïns. Ara sí que el ciutadà ha de saber doncs que té una policia que està a prop seu i que té una policia en la que li pot exigir el que ella cregui. I la policia, com a servidor públic, ho ha d'entomar. La gent de proximitat sabrà que no sé on passa no sé què i haurà de ser el responsable de trobar la solució demanant els recursos que siguin necessaris tant de la policia com de la resta dels treballadors de l'Ajuntament perquè aquella situació no es produeixi més. És la diferència, que hi ha un agent empoderat, responsabilitzat i amb capacitat resolutiva. El nou model arriba en un moment de jubilacions. Al juny, però, entraran 16 policies nous i en total preveuen que de cara al 2020 la plantilla arribi als 148 agents, dels quals 77 treballaran exclusivament a la secció de proximitat. Hi ha una jubilació que afecta totes les escales de comandaments i majoritàriament doncs, en els agents. Doncs és el moment doncs, de tot aquest treball que veníem fent d'anàlisis de la ciutat i de la ciutadania i de quina manera doncs, podríem implantar un nou model de treball que sigui més eficaç, és el moment de dir ara per què? Perquè entraran gent jove, tindrem comandaments joves, tots entendran aquesta metodologia de treball i per tant el fet de la jubilació que jo doncs, aplaudeixo doncs, que hi hagin companys nostres que s'hagin pogut jubilar als 59 anys, però egoistament permetrà doncs, a la policia rejuvenir-se. Aquest nou model de policia ja s'ha començat a implementar als barris de Santa Eugènia i Sant Narcís i s'anirà implementant a tots els barris de Girona. Segons la policia, les principals causes de preocupació dels ciutadans són els relacionats amb l'incivisme, el trànsit i la circulació, que representen el 86% dels requeriments. Només el 14% es relacionen amb la seguretat, una anàlisi que també treballaran en conseqüència.